Vull destacar que en el cas de la regió policial del Camp de Tarragona, el volum de delictes en 2025 se situa un 5,06 per sota de la mitjana dels darrers 3 anys. La resolució també s'ha incrementat. Ha crescut un 6,5%. La resolució vol dir aquella activitat policial que es fa acaba resolent-se de forma adequada o de rebut a l'esforç policial que s'ha fet. Un 42,91% dels delictes s'han resolt. El camí de treball compartit, el compromís i la determinació és l'adequada. Malauradament, la delinqüència zero no existeix. I ho saben tots els professionals de la seguretat. Però sí que existeix la determinació per tenir els mitjans, els professionals, la formació, la templança, la coordinació i el lideratge per combatre-la. En aquest camí estem interpel·lats tots i totes. Moltíssimes gràcies. Gratitud immensa per la seva feina.